Bé, bona tarda. Si us sembla, comencem. En primer lloc, en nom de l'Associació per la Recuperació de la Memòria Històrica i Democràtica de Rubí, Neus Català, donar-vos la benvinguda a tots i també les gràcies per ser aquí amb nosaltres compartint aquesta tarda de memòria històrica local. Gràcies també al CRAC, que ens ha cedit aquest espai gratuïtament. Gràcies també a la Regidoria d'Identitat, que ens ha donat suport per dur a terme aquesta activitat. I gràcies molt especialment també a les dues persones que ens acompanyen i que fan possible que avui puguem fer aquest debat. Us presento, segurament ja el coneixeu, però ho faré com cada vegada, a l'historiador que ens acompanya, Jaume Parres. Ell és professor de secundària, màster en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona i autor de diversos llibres i monografies d'història local com Rubí als pupitres i La transició Rubí. Ens acompanya també a tall de testimoni el senyor Jordi Quintas, com a activista social i cultural i síndic de Greuges de Rubí del 2004 al 2010. Com sabeu, aquesta és la segona xerrada d'un cicle de quatre xerrades que organitzem l'associació, que porta per títol Primer franquisme, els anys de plom, i hem demanat a l'historiador i també al testimoni que ens situïn en aquella època i que ens parlin d'aquells anys aquí a Rubí. Creiem, abans de donar pas als convidats, que és un bon moment per fer aquest cicle de xerrades, perquè ens trobem amb dues situacions. La primera és que es persegueix aquells que intenten anar una mica més enllà, a forgar una mica la nostra història, i de l'altra, que estem en un moment de retallades, i precisament són les facultats d'Humanitats, i aquí també parlo de la història, les que més estan patint aquestes retallades. Concretament, m'agradaria apuntar una dada que sortia l'altre dia al diari L'Ara, que és que la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma és qui s'endú el 40% de les retallades de tota la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, veiem un desprestigi de tot el que són les lletres, les humanitats. I tal com deia l'articulista de L'Ara, m'agradaria llegir-vos una petita frase que deia que explicar i comprendre el conjunt de sabers i d'experiències acumulades pel gènere humà és fonamental si volem que les noves generacions tinguin capacitat per comprendre el món en tota la seva complexitat i el seu entorn social i cultural més pròxim. Una mica nosaltres, amb aquesta línia, amb aquest objectiu, organitzem aquestes xerrades. Sense més dilació, dono pas al Jaume, que com ja va fer l'altre dia, ens explicarà una miqueta més sobre aquells anys, sobre els anys de plom. Jaume, quan vulguis. Que estan gravant. Bueno, doncs tinc un problema perquè... Bueno, aleshores m'assec. A veure, començaré fent cinc cèntims de context. El franquisme va ser un règim militaritzat. Va ser moltes altres coses. Va ser un règim feixista, però sobretot va ser un règim militaritzat que sorgia de l'estructura dels militars. Que assignava des del principi, va assignar des del principi un paper molt rellevant als militars, i això li donava una empremta especial. Pensem que dels 114 ministres que va tenir els diferents gabinets de Franco, 40 ministres van ser militars. I d'aquests 40, a més, gairebé una part important entre l'any 39 i 45, que són els anys que marquen l'essència d'aquell període. Que era un règim militaritzat, ho era en tots els sentits, ho era en el sentit de la preeminència de lo militar en tots els aspectes i, per tant, el fet de que les forces d'ordre públic tinguessin consideració de forces armades, molt recordeu que la policia era la policia armada, val? O que la Guàrdia Civil era una força armada, ja no era el que havia estat abans unes altres forces d'ordre públic, sinó que eren sobretot forces militars. Però també, quan parlo de militarització, parlo de la preeminència que se li donava enmig de la societat. El servei militar fos un espai no solament on s'exercia un exercici de coerció enfront del conjunt de la societat, el
l'exèrcit espanyol va ser un exèrcit que tenia una funció fonamental, exercir la coerció en el conjunt de la societat. Però també tenia una altra funció, que era reproduir uns determinats valors, intentar inculcar uns determinats valors en la societat, en els homes i dones de la societat. Els serveis militars llargs, aquells de 4, 5, 6 anys dels anys 39, 40 i després, aquells que de mica en mica van anar minvant, tenia una doble funció. Per un costat, era allò, l'exèrcit com a omnipresent, pensem, exèrcit de més d'un milió de persones en un moment determinat, en una societat que doncs, implicava que els nois de 19, 20 anys fins a 23, 24 anys estaven tots al servei militar, o gairebé tots. Val? Però tenia la funció aquesta de socialització, de transmissió de valors. De transmissió de valors. Anaves allà i t'inculcaven un grapat de valors. La unitat de la pàtria, el valor del nacionalcatolicisme, el valor de... Era una funció que anava molt més enllà de la coerció. L'Estat i l'Església van col·laborar intensament amb l'afirmació del nacionalcatolicisme com una ideologia que considerava la fe catòlica com consubstancial amb el ser espanyol. I per tant van crear una identitat ideològica, el nacionalcatolicisme. L'Estat i la Iglesia, per tant, eren inseparables en aquell període i ho van intentar continuar sent durant molt de temps. Es tractava de que l'Església espanyola, els seus valors, fossin preeminents en la societat. Això li va donar moltes possibilitats a l'Església espanyola, des del punt de vista de tenir allò que qualsevol altra institució hagués pogut desitjar, un acceptable nivell de benestar econòmic, poder social efectiu, estricte control dels seus possibles enemics, extraordinàries facilitats per a la pràctica religiosa i sobretot que altres confessions, fins i tot altres confessions cristianes, estiguessin absolutament bandejades. Val? El franquisme va ser d'un ferotge capitalisme. Reunia els principis liberals sobre la propietat i els controls sindicals, laborals i polítics del feixisme. Franco va promulgar un grapat de lleis complexes i de vegades contradictòries. La primera, l'any 1938, quan encara no s'havia acabat la guerra, va ser el fur del treball, el fuero del trabajo, que articulava les relacions del món del treball, perquè ja tenia molt clar la preeminència econòmica d'aquest model que combinava valors del feixisme italià amb l'essència del capitalisme més liberal, més agressiu respecte als drets dels treballadors, que van ser absolutament anul·lats. A l'any 1942, quan el curs de la Segona Guerra Mundial anunciava que potser les potències de l'eix no guanyarien, aleshores va fer aprovar la llei constitutiva de les Corts, l'any 1942, que era un intent d'edulcorar, de posar un cert format de respectabilitat al règim. I l'any 1945, el fur dels espanyols, que era un cop acabada la Guerra Mundial, un cop derrotada les potències de l'eix, un altre intent de maquillatge. L'any 1947, la llei de successió de la jefatura de l'Estado va ser en castellà diríem el putxerazo, en català no sé com s'ha de dir, el putxerazo més gran que ha hagut a la història de les eleccions o de les votacions d'aquest país. El 93, no sé quants per cent dels censats, no dels votants, perquè votants va votar tothom, va votar vius, morts i tots. Val? Doncs el 93% va, segons les dades del règim, van votar afirmativament per la llei de successió de la jefatura de l'Estat, que el que deia bàsicament és que el cap de l'Estat seria vitalici, que el cap de l'Estat, és a dir, el senyor Francisco Franco Bahamonte, podia estar en la seva jefatura de l'Estat fins a la seva mort i que ell es reservava el dret d'anomenar el seu successor, que com tots sabeu va acabar sent el rei Juan Carlos I. Tot plegat, aquest conjunt de lleis va situar els espanyols en una situació d'absoluta indefensió i inseguretat jurídica.
malgrat que el règim feia servir aquestes lleis aprovades per intentar homologar-les a règims més o menys democràtics del nostre entorn, i parlava d'una democràcia orgànica, alguns us en recordareu, que són més grans, una democràcia orgànica, perquè es feien votacions a tercios i coses d'aquestes, la realitat és que era un règim on la indefensió i la inseguretat jurídica eren el pa nostre de cada dia. Alguns, recordareu, i veig algú que fins i tot hi va passar, els tribunals d'ordre públic, perquè els tribunals d'ordre públic eren uns tribunals excepcionals, però excepcionals que van durar dècades, perquè aquesta excepció es va perllongar en el temps d'una manera continuada, eren els que es tractaven de vetllar perquè la llibertat de reunió, juntament amb la llibertat d'expressió, no poguessin ser exercides. O sigui, no es tractava de regular que la llibertat d'expressió pogués ser garantida, ni la llibertat de reunió pogués ser garantida. Ans al contrari, per tal que no es pogués exercir, el Tribunal d'Ordre Públic vetllava, vull dir que establia penes extremadament dures. Per tant, el nou ordre, al final de la guerra, no va pas portar la pau als espanyols. El que va portar és el que el propi règim deia la victòria. Alguns recordareu que durant anys van estar celebrant el primer any de la victòria, el segon any de la victòria, el tercer any de la victòria i així successivament. Després van passar a dir-los els anys de paz. I van deien el 25 anys de paz, el 26... I dius, bueno, de pau, en tot cas, la seva pau, la pau dels cementiris. La pau dels cementiris perquè van aconseguir que la societat espanyola, la societat catalana, restés absolutament silenciada. El 26 de gener de l'any 1939, Barcelona queia en poder de l'Exèrcit Nacional. El dia anterior, les forces de la 4a Divisió de Navarra entraven a Quirubí, sota les ordres del comandant Julián Domingo. L'ocupació de Rubí va ser feta amb un tres i no res. Van haver quatre trets, algunes canonades allò de rigor, amb la mala fortuna que alguna li va caure a la noia de la Masia de Can Alsamora, i la va ferir, després al cap d'un temps va caure morta, i alguns republicans que en la retirada van caure, i tenim a la fossa allà a Can Filuet, en alguns combats ulteriors, i alguns fins i tot soldats nacionals que van morir també en aquesta refriada. El fet és que Rubí va caure molt ràpidament, com queien en aquells moments tots els pobles de Catalunya, perquè després de la derrota de l'Ebre, l'exèrcit de la República de Catalunya va entrar en una desbandada generalitzada, no tenia forces humanes per resistir, no estava aïllat del reste de l'exèrcit de la República i per tant va ser una replegança i en algunes ocasions un campi qui pugui. Va haver-hi qui aquell 25 de gener de l'any 1939 ho va celebrar amb repics de pots i caceroles, no de campanes, perquè les campanes s'havien despenjat al setembre de l'any 36, per fondre-les, per fer bales, però sí que va haver aquí gent que ho va celebrar amb repics de pots i caceroles. Aquest és el primer desfil de la victòria. I si us hi fixeu aquí, això era la ve de victòria, que era permanent. La simbologia del règim va ser constant. A semblança del que era la simbologia del règim feixistes, per tant, tenien el llugo i les fletxes, l'as de Víctor, etc. I la ve de la victòria permanent. Aquí. Aquest és el parte que molts de vosaltres heu vist. El parte que diu, en el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo ha alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos. Sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Aquest és el parte que tothom coneixem. I moltes vegades, almenys quan jo era petit, se'n deia que el generalíssimo, el firma el generalíssimo Franco, ho tenia tan clar que era capaç de redactar allò d'una volada els seus textos de manera que quedaven absolutament clars. No és cert. No és cert perquè, si ens hi fixem, aquests són els esborranys que va fer ell mateix amb la seva lletra, aquesta és la seva lletra, amb tots els esborranys. Per fer quatre ratlles va fer un grapat de pàgines. Aquell dia, a més, tenia la grip. Tenia la grip, per tant no les tocava totes.
No, les tocava totes, i aquesta és la mateixa lletra en tots els tachots que va arribar a fer. Això ha sortit publicat recentment pel Mundo i per altres. Això. Aquest és el primer acte del dia 26 de gener del 36, quan entren els nacionals aquí. Aquest és l'acte del ple de l'Ajuntament de Rubí, que atorga l'alcaldia en el Miquel Casanovas, que era un home de la dreta tradicional, que ja havia arrestat regidors en dues ocasions anteriors, val? Que era, no era falangista ell, després ho serà perquè ho acaben sent pràcticament tots, més o menys convençuts, més o menys no convençuts, però inicialment no ho era, i a més tenia moltes diferències amb els falangistes, però era de la dreta tradicional, era salista, partidari de l'Alfons Sala, i per tant de la Unió Monàrquica, i el van nomenar. Aquí jo destaco una cosa, que no sé si hi arribareu a veure, que és que el pobre secretari intenta fer-ho sempre, val? Intenta fer-ho sempre bé, i fa el que li diuen, que és dir, redactar-ho en castellà. L'acta anterior, l'última que havia hagut, estava feta en català, l'última, perquè durant la República s'escrivien les actes en català. La primera li diuen, no, vostè tiene que escribir en el idioma de l'imperi. I a més això cada vegada anava més en sèrio, eh? Es posaven multes a qui no parlava, etc. Però el pobre home comença fent a la Villa de Rubí i el 25 de l'any i 39. I posa la I aquesta catalana que posem nosaltres perquè és el que estava acostumat. No? El delata. Molt bé. Rubí va ser un dels pobles que va patir, com molts altres, eh? El daltabaix demogràfic que va significar la guerra. Rubí era un poble republicà. No vol dir que tots fossin republicans, eh? Rubí tenia un percentatge de l'entorn d'un 40% que les eleccions del febrer del 36 havia votat per les dretes. Val? Per tant, no tothom era d'esquerres, ni molt menys. Però tenia una llarga tradició republicana i molta gent que s'hi va vincular molt directament a la lluita per la defensa de la república. Alguns d'aquests van morir, altres van haver de marxar. El cert és que Rubí va patir un dels altabaixos demogràfics més importants de la comarca. Si veieu aquestes gràfiques, no sé si arribeu a veure-les, però proporcionalment Rubí de 1930, ai, hi posem 1930, no, vol dir 1930, eh? De 1930 a 1940, en aquells 10 anys, Rubí perd població. Rubí perd població, mentre que el conjunt de la comarca del Vallès Occidental en guanya. Rubí és dels pocs poblacions de la comarca que en nombres absolut perd població. Molta gent de Rubí va haver de sortir, alguns cames ajudeu-me, altres per anar a l'exili, altres per anar a parar a camps de concentració. Alguns foren afusellats, és el cas del Pere Carné, del Joan Llosses, del Joan Riba, de l'Amadeu Assomba, d'en Ramon Arís, gent del PUM, de l'Esquerra Republicana, gent de la CNT, que van a ser fusellats al Camp de la Bota. S'iniciava així, doncs, una cruel repressió que començava amb l'exili, amb imatges com aquestes, amb els camps d'Argelers, amb la foto aquesta, que alguns ja heu vist, que és la foto, una foto que es va recuperar, que està molt trotinada perquè el senyor Jaume Cardona la va portar en la seva butxaca, en la seva cartereta, durant més de 60 anys, poca broma, la va portar allà, la va fer al camp d'Argelers. Aquí hi ha el Mariner, que és un dels últims alcaldes de Rubí, del Rubí Republicà, i aquest era una cabana que tenien on posava un cartell que posava Rubí, per si enmig d'Argelers la gent que tendia a plegar-se per localitats es podia localitzar. Tots aquesta gent eren de Rubí. Alguns els estan identificats, altres encara no. Va començar també un procés de depuració de tots els funcionaris. Els funcionaris van ser tots acomiadats. Tots, d'entrada tots van ser acomiadats. Després van passar un procés de depuració. En aquest procés de depuració, dels 19 expedients tramitats de funcionaris de Rubí, 19 funcionaris que tenia Rubí, 11 van ser sancionats o acomiadats. 6 acomiadats, 5 sancionats amb pèrdua d'empleo i sueldo, i en algun cas, el cas dels mestres, expulsats de la condició de la carrera docent, cas del senyor Martí Tauler, senyor Martí Tauler, que havia estat director de les escoles Ribes, se'l va acusar de tot el que podien acusar-lo, de tot,
Yo que me he dedicado estos últimos años a hacer una recerca intensa sobre los masones, puc afirmar que no he trobat cap indici de que ell ho fos, ¿vale? Més que l'acusació que li fan. Li fan l'acusació de ser masó en grau 33. I el gran 33 és el gran mestre de la lògia. El gran mestre de la lògia de l'Orient d'Espanya. ¿Vale? Aquesta és l'acusació que li fan quan li fan el procés de depuració. Les actes encara es conserven i si algú les vol consultar estan en un dels instituts de Barcelona perquè van quedar allà quan es van fer els processos de depuració. El mestre Martí Tauler i molts altres van ser acomiadats de la seva funció docent. Sobre els mestres, com a transmissors de pensament de llibertat, va caure una cruel repressió. Els mestres van ser un dels cossos més perseguits. També van ser dels que més es van involucrar en defensa dels valors. Era lògic. Avui els mestres també ho intentem fer bé, però en aquell moment estaven molt implicats en la defensa dels valors de la democràcia, de les llibertats, d'allò que era el progrés social i econòmic de la seva societat. Doncs sobre ells va caure una cruel, molt cruel repressió. En el cas de Martí Tauler, especialment cruel, perquè al cap de pocs anys no va poder exercir mai més. Alguns altres sí que en el temps van poder tornar a exercir de docents, ell no, i va morir al cap de pocs anys. La repressió no va caure sobre les persones només, sobre aquells que van anar a camps de treball, com el meu pare, o a camps de concentració. No, va caure també sobre les institucions. L'Estatut d'Autonomia va ser abolit, la Generalitat va ser abolida. El seu president, en Lluís Companys, va ser afusellat el 15 d'octubre de l'any 1940. L'únic president d'una institució, d'un govern, que va estar afusellat per les forces feixistes. Es van prohibir el Tribunal de Cassació i el Parlament. I a Rubí també. Es van prohibir les activitats del Centre Democràtic, de la cooperativa de consum, que va trigar la cooperativa de consum. Ja em diràs quina gran possibilitat d'accions subversives podia fer la cooperativa de consum. La cooperativa de consum el que feia era intentar distribuir entre els seus associats a millor preu. Val? Doncs el seu patrimoni va estar expropiat i van trigar 12 anys en recuperar-lo. Pel que fa al Centre Democràtic i Republicà, doncs com molt bé sabeu, va estar, aquesta és la sala del Centre Democràtic i Republicà, que durant molt de temps, si us hi fixeu, va estar ocupat per la falange, això és el llugo i les fletxes, i la llegenda que posava Por el imperio hacia el sol. Val? Que era, això va ser el local de la falange, magatzem després, lloc de trastos, i quan l'alcalde Murillo va creure que hi havia remotes possibilitats de que el règim caigués, va decidir que abans que caigués el règim caia el Centre Democràtic i Republicà i el va fer tirar. No s'ha trobat, que jo sàpiga, cap justificació arquitectònica per fer tirar el Centre Democràtic i Republicà. L'única era jo. I, bueno, pues, com que li tinc molta inquínia, abans de que pugui haver-hi qualsevol possibilitat de que els legítims propietaris el recuperin, l'enderroquem i fem el solar que tots coneixeu. La Guerra Mundial va implicar directament a el govern de Franco amb el bàndol de les forces de l'Eix. Aquesta és la cèlebre reunió que van tenir a Hendaya. És una foto que molts coneixeu. Però Franco, que tenia clar el seu lligam amb les potències de l'Eix, també tenia clar que no tenia recursos per poder-s'hi vincular excessivament. I aleshores, inicialment, va declarar el 4 de setembre del 39, quan va començar el conflicte, recordeu que el setembre del 39 és quan ocupen els nazis Polònia, doncs va declarar primer la neutralitat. Després, el 13 de juny següent, va declarar la no beligerància. I de la no beligerància, el 13 de juny, 14 dies després, és a dir, el 27, va dir, no us preocupeu, us envio la divisió en azul. Sí, de la neutralitat a la no beligerància a la divisió en azul. Bueno, era una manera de dir, hòstia, les potències de l'Eix semblen imparables, alguna cosa haig de fer. Alguna cosa haig de fer, doncs la divisió en azul. Probablement, si a l'any 42 les potències de l'Eix no s'haguessin aturat davant de Leningrad o davant de Stalingrad,
las cosas haguessin estat molt diferent. Y la vinculació del règim de Franco amb les potències de l'eix hagués estat intensíssima. No ho dubteu, hagués estat intensíssima. Però l'any 42, després de l'operació en Barbarroja, els exèrcits de l'eix s'aturen a les portes de Leningrad, Moscú i Stalingrad. Val? I això fa que la vinculació trontolli. Hi ha una cita que us vull fer, després segurament anirem molt ràpid en altres coses, però hi ha una cita que us vull fer perquè més especialment propera. Aquells anys, en plena guerra mundial, van haver-hi molts catalans que van anar al front de Leningrado, en la divisió azul. Val? Alguns de grat, altres per la força, alguns perquè eren falangistes, altres perquè eren republicans, i sobre la seva família queia el perill de ser perseguits, i per tant, de poder evitar això, s'enrolaven a les forces de la divisió azul. No pocs. Però altres, i es coneix molt menys, van anar a treballar a l'Albània, en condicions gairebé de camps de concentració. Alguns dels que van anar a treballar eren els meus tios, el meu tio Paco i el seu cosí, el Diego, van anar a Alemanya quan tenien 17 anys, l'any 41. Val? I jo que els vaig entrevistar l'any 95 em deia, el meu cosí Paco, un germà seu i jo, havíem marxat amb 17 anys, l'any 41 a treballar a l'Alemanya nazi. Ens vam apuntar a l'edifici dels sindicats, a la Via Laietana. Prop de Berlín ens estaven en barracons, com en un camp de concentració. L'empresa ens retenia els passaports. Quan ens van donar el primer permís, ja no vam tornar. Havien començat els bombardejos sobre Berlín i les coses s'havien posat molt malament i vam pensar, bona nit i tapa't. Pitjor, molt pitjor, ho van passar els exiliats. Molts exiliats espanyols van fer l'opció de quedar-se a França, no tots, molts van tornar. Molts van tornar perquè entre passar fam d'una manera desarrelada i la possibilitat de la repressió, però estar mantenint l'arrelament amb la terra, amb els que coneixes, amb el teu entorn, molta gent escull mantenir l'arrelament, perquè és el que coneixes, és el teu entorn. Però altres van passar per la línia Maginot, altres van passar pels batallons de treball francesos, perquè els francesos tampoc els volien massa en l'exèrcit, els volien treballant. D'aquests, alguns van acabar a Mauthausen, i una rubinenca a Ravensbrück. 10 rubinencs, en Enric Aragonès, en Joaquín Aragonès, en Francesc Bartolí, en Gregorio Beltzán, en Joaquín Cardona, la Neus Català, el Jesús Monroig, l'Antoni Òdena, l'Antoni Perenya, el Joaquín Rossinyol, l'Andreu Vidal, van acabar als camps d'extermini de Mauthausen i de Ravensbrück. Els camps d'extermini eren això, camps destinats a exaurir els homes i dones que hi anaven i a garantir la seva mort. Eren això, simplement. Si mireu aquesta imatge, aquesta és la de la Neus, aquesta la d'uns espanyols en el camp de Mauthausen, no estan identificats, no són els nostres, però són espanyols. Els espanyols i les espanyoles van estar molt directament relacionats amb la resistència en els camps d'extermini, tan relacionats que quan van entrar els aliats, els americans, a Mauthausen, abans els espanyols ho havien alliberat. Abans els espanyols havien donat un cop i havien estat capaços de rebel·lar-se contra els SS que controlaven el camp i d'aquesta manera van ser capaços de fer aquesta pancarta. Quan van arribar els americans a alliberar el camp de Mauthausen, el rebien amb aquesta pancarta. Allà hi havien francesos, hi havien italians, hi havien russos, però la pancarta està escrita en castellà, després en anglès a sota, que no es va saber, i diu, los españoles antifascistas os saludan a las fuerzas de liberación. Els espanyols van ser capaços de... Aquesta imatge és del camp de Ravensbrück, on estava la Neus Català. Allà a Ravensbrück, mireu les vagonetes que tiraven, aquesta és una imatge que van prendre els propis nazis, els propis SS, del camp de concentració. La majoria dels que van passar pels camps, la immensa majoria dels que van passar pels camps de concentració, no hi van tornar mai. El marit de la Neus Català no hi va tornar. Molts dels que van anar-hi no hi van tornar. La Neus Català ens deia que a Ravensbrück allí aprendí com morien horriblemente de septicemia muchachas después de 48 horas sin asistencia, cómo aguantar la sed más torturadora que el hambre, cómo ejercitar el cerebro para que por encima del cuerpo este no se convirtiera en bestia. Todo lo que nos envolvía era terror, aquel olor a carne quemada y a podrido, por lo de los forns crematoris, la gent moria i se n'anava a forns,
y los hornos crematorios. Bueno. Mireu, a la més d'això, a la més de la repressió, he dit, aquí repressió, però fam, molta fam. Durant aquella primera, aquells primers 10 anys, 12, 12, perquè si calculem l'any 39 comença a haver-hi les cartilles de racionament per intentar doncs, que les coses, el menys possible, de gent es mori de fam. Era una mesura que es va decretar provisionalment, que havia de durar uns mesos, així es va anunciar. Franco va anunciar, durant uns mesos tindrem... Va durar fins l'any 1952. Val? Va durar 13 anys. 13 anys, les cartilles de racionament. Les cartilles de racionament et donaven teòricament dret a uns menjars i a uns productes bàsics com el sabó. A la pràctica, la majoria de vegades, quan hi anaves, no n'hi havia. La majoria de les vegades, quan del cupo de bacallà o de pa o de sabó, no hi havia per donar-te. I això era tan conegut que aleshores tothom procurava abastir-se complementàriament. Els uns, els que no tenien recursos, anant als horts del costat o anant al camp o anant als boscos. I aleshores, si calia recollir verdolagues, doncs verdolagues. Si calia recollir favons, que són uns llegums que són gairebé indigeribles, i que si en menges molt acaben passant factura als intestins, doncs també. Els horts d'aquí al costat, perquè a Rubí els horts, sobretot a la zona de Riera, continuaven sent una font important de conreu complementari a la vinya, que era el conreu majoritari, doncs van ser un suport fonamental per el manteniment de les famílies. Patates, moniatos, farinetes, eren els plats habituals. Pensem que per la festa major de l'any 39, l'Ajuntament, i ho va dir l'altre dia l'Eduard, tenia qualificades 516 persones com a pobres de solemnitat. I uns mesos després, a l'any 40, hi havia un total, amb una població de 6.000 habitants, 6.000 i poc, un total de 1.748 persones inscrites en el que es deia el plato único. Un plat que et donava l'Ajuntament una vegada al dia perquè poguessis tindre un àpat. 1.748 d'una població de 6.000 i poc. La fam i la cerca desesperada del menjar va ser una constant en aquell temps. Val? Només, i abans ho deia, només la solidaritat entre la família, entre els amics, va permetre superar aquells duríssims anys. Calia espavilar-se. El que fumava, el tabac moltes vegades era una barreja feta amb fulles de patata, lligat amb fulles de avellaner, el cafè era de glans o de figues seques, el sabó es fabricava en colofònia o amb sorra, el formatge, si no hi havia llet, es fabricava d'ametlles, etc etc. I això no només perquè faltés recursos, no només perquè la guerra hagués esclafat els recursos productius, que en part era així, en part, dic només en part, perquè en el camp sí que va ser, la guerra va ser un desastre que va trigar molt en recuperar-se, però en el teixit industrial no tant. La guerra no va perjudicar tant el teixit industrial. Al cap de 2 anys, la capacitat productiva de les fàbriques s'havia recuperat, teòricament, si hi havia recanvis i si hi havia matèries primeres, que no hi havia mai, perquè quan no fallava l'electricitat fallava el carbó i quan no hi havia matèries primeres. Però el teixit productiu, la maquinària, els edificis s'havien recuperat. Però el que era un desastre era la política econòmica del règim, l'autarquia. En l'any 1940... A Galícia van haver de tirar el rec i tirar-li als porcs pràcticament tota la collita de patates, mentre a la resta d'Espanya es morien de gana. L'any 1940, ja dic, les patates de Galícia, com que no tenien capacitat per comerciar-les i a més havien unes estrictes normes que s'havien de complir, per tant aquells senyors deien, jo no puc atrevir-me a portar les meves patates allà, que encara em multaran o encara em detindran pel camí. Perquè anava així, tu no podies desplaçar-te, necessitaves autoritzacions per desplaçar-te. Diu, abans que em detinguin, doncs com a mínim n'hi do com més porcs que estaran ben alimentats. Val? Però això passava per l'absoluta nefasta i permissiva polítiques econòmiques que van crear, a més, unes condicions d'extensió del mercat negre impressionants. El pa, que havia estat el producte bàsic de les famílies modestes, es va convertir amb un producte gairebé de luxe. Tant és així que el 30 de setembre de l'any 1940, el Batlle de Rubí enviava una carta a la Delegació Provincial d'Abastecimientos sol·licitant un augment de les quantitats de farina, ja que en esta villa se carece dos artículos más esenciales y necesarios,
toda vez que los racionamientos de los artículos de primera necesidad son muy escasos, siendo muchos los días que se carece de pan. Això ho deia l'alcalde, no ho deien los rojos subversivos que estaven agitant, ho deia l'alcalde. Què feien les empreses? Les empreses sabien de la situació. I aleshores moltes empreses complementaven el migrat salari amb vales o amb atorgament de tíquets de bescanvi per aliment. Era el que feia, per exemple, les cremalleres. Les cremalleres donaven un tíquet setmanal als seus empleats per un litre d'oli i mig quilo de llegums o d'arròs. O sigui, a part del sou, doncs hi donaven... Ei, això... Això ha passat molt, molt de pressa. Ara ja no sé com estic. Això ha passat molt de pressa. Un momentet. Bueno, un momentet que ha passat molt de pressa, això. Que he tocat el que no havia de tocar. Ja, un minutet, vale? Passa'm l'aigua, si pots. Té. Els horts que us deia. Aquesta és una imatge, de l'any 1949 d'un àlbum de fotos molt interessant que vam poder tenir a les mans, que és l'àlbum que l'any 1949 els treballadors del Vapor Vell i del Vapor Nou li van regalar al senyor Lluís Bertran per celebrar el centenari de l'empresa. Els treballadors del Vapor Vell i del Vapor Nou, que era la mateixa empresa, val? Li van regalar un àlbum de fotos i van signar. I allà es constata doncs, com era Rubí, com era l'empresa, quin tipus d'empresa tenia. També es constata coses que ara serien absolutament impensables, gent que portava treballant a la mateixa empresa des de l'any 1898, per tant portava 50 anys treballant a la mateixa empresa. Val? Molta gent que firmava amb el dit, perquè no sabia encara llegir i escriure. Val? Doncs aquesta és una de les fotos que ens permet veure com a la zona aquesta d'aquí passat el pont del carrer Sant Joan, això seria el pont del carrer Sant Joan cap a l'estació, els horts eren... Els seus primers anys dels anys 50 jo era relativament petit, o sigui, era jove, vaig néixer el 36, per tant, a l'any 50 jo tenia 14 anys i per tant, doncs, poca activitat cultural podia tenir en aquella edat. De totes maneres, una mica més endavant, ja dels anys 50, jo recordo que vaig començar a fer alguna cosa de tipus cultural. Per exemple, vaig entrar en l'agrupació de teatre, Estudi de Teatre Selecte, que era de la cooperativa La Rubinenca, millor dit, la cooperativa de consum La Rubinense, que no Rubinenca. La cooperativa era un focus d'activitat cultural. Va crear una sèrie de seccions, un cor de la cooperativa, un grup de teatre i que fèiem teatre en català, i en aquella època fer teatre en català era, sempre ho he dit, era una manera de fer resistència. Va crear una secció d'escacs i va crear una biblioteca, és a dir, la cooperativa que va ser denunciada en els seus inicis i va ser denunciada durant tota la seva vida, em sembla, per part d'altra gent que doncs, els hi feia nosa la cooperativa. Un altre focus d'activitat que jo havia participat també en els anys 50 era la Joventut d'Acció Catòlica, la Joventut del Casal, perquè dintre de les entitats d'església, el règim doncs, permetia que es poguessin fer coses, no? Hi havia escoltes, minyons de muntanya, i després, més tard, es va fer una revista que l'Antonio Rizo, que està aquí, veig que està aquí en les últimes files, se'n recordarà de la revista de l'endemà, que es feia en parada amb la parròquia de Rubí. Bé, s'havien d'anar aprofitant coses d'aquest tipus. Vam crear un cinefòrum, fèiem sessions de fòrum, tres o quatre desgraciats fèiem tota la feina, és a dir, un repartia els programes per les botigues, un altre anava a buscar el crític i el tornava a portar,
un altre llogar, anàvem a llogar una pel·lícula, etc. Però fèiem activitats d'aquest tipus. Quan ha parlat el Jaume de l'arribada de l'alcalde Fortino, jo recordo que el seu fill, el Joaquim Fortino, estava dintre del grup de joves d'Acció Catòlica. I vam voler fer la Setmana de la Joventut, una setmana cultural enfocada al jovent. Però vam voler fer una campanya intriga, i vam repartir Rubí, el vam empastifar, d'uns programes que vam anar enganxant per tot arreu, que deia, joven, apunta el dia 14, el dia 14 d'abril, que és el dia que volíem començar a fer les activitats de la Setmana de la Joventut. Amb tota la innocència del món, nosaltres no sabíem que el 14 d'abril era el dia de la República. Naturalment hi va haver un merder dintre de les forces del règim, que la Guàrdia Civil va anar desesperada aviam d'on havia sortit això de joven apunta el dia 14 i què és el que estava previst fer el dia 14. Afortunadament, com que el fill de l'alcalde doncs estava dintre del grup que vam muntar això, les coses, com diuen a Castella, no foren a mayores i, per tant, aquí es va oblidar tota la repressió que volia fer el règim en aquell moment. Us he explicat això com a anècdota senzilla de que doncs, les coses anaven per aquests viaranys, per aquests camins, i que l'única cosa que es podia fer havia de ser sempre emparat amb alguna entitat doncs, que fos més permissiva davant dels ulls de les forces d'ocupació. Després d'haver fet aquesta primera introducció, jo em remataré a la meva experiència, que va ser l'any 1964. Ja sé que avui aquesta dècada del 64 no correspon ben bé al que el Jaume explicava, però és una aportació que jo puc fer. L'any 1964 jo escrivia Rubricata. Aquesta era una altra activitat cultural que, aprofitant que Rubricata era el periòdic de premsa i propaganda de Fet i de les Jons, doncs es podien fer coses, perquè si no, no hi havia manera de poder escriure res ni fer res pel poble. L'any 1964 ens vam reunir una colla de gent a Rubí, gent motivada per la cultura. Si abusant de la vostra paciència em deixeu que us digui qui eren aquestes persones, us ho diré, perquè l'Antoni Momany, que aleshores era la bibliotecària de Rubí, com a persona ordenada, ha guardat sempre aquest document, que és la composició del grup 64. El grup 64 va ser, en paraules del Josep Maria Roset, que tots coneixeu, va ser la primavera de Praga a Rubí i avortada pels tancs. No hi van haver tancs, però hi va haver repressió. El grup 64 va néixer a instàncies del Jaume Pla, actor aficionat de teatre, però que també ha fet televisió, que a l'època, parlant amb l'Antoni Momany a la biblioteca, van dir, escolta, per què no activem la cultura d'aquest poble? I com ho fem? No ho sé, ja ho veurem. Per què no convoquem una colla de gent i en parlem? I efectivament es va convocar una colla de gent fantàstica. Amb aquesta primera reunió es va constituir la comissió coordinadora, que eren el senyor Esteve Riba, el senyor Baqués,
Si us estic dient cognoms de gent tradicionalment coneguda a Rubí. El senyor Fuentes, que era cap de personal de l'AEG Terrassa, el Jordi Quintas, el Daniel Bas de l'Esbar d'en Saire, el Joan Arc Mates, que ja és mort, el senyor Vilaró, que era el veterinari municipal en l'època, la senyora Eulàlia Colomer de Nuri, la Maria Llogany, que era cosina del Miquel Llogany, que va ser alcalde de Rubí, la Josefina Llogany, la germana del Miquel, la Pilar Micó, el Pere Vila, l'Antònia Montmany, la Ramona Aguilera, la filla del Torrelleta, el Manel Aujo, el Joan Momany, el senyor Bas, l'Albert Sanz, el Josep Maria Roset, el Josep Vallonrat, el Silvestre Torra, la senyoreta Casals, la senyoreta Teresa Casals, que era mestra de l'Escola Ribes, el senyor Pere Arnau, el Climent, també hi ha el senyor Serra, però no sabem si era el Josep Serra o Ramon Serra, han passat molts anys i només tenim que diu senyor Serra. El Josep Catassús, el Pere Isàs, la Maria Teresa Alsamora, el Josep Maria Pont, que era el fill petit de Llars Licors, el Salvador Camps, el Joan Castanyer, l'Enric Major, el Jaume Pla, el Ferrer Domingo, el Francesc Ballera, i una coordinadora que estava composta de diferents seccions, que eren arts plàstiques, cinema, cultura, esport, música, publicitat, relacions públiques i informació, teatre i un secretariat. Com veieu, el grup era amplíssim i agrupava gent de tota mena. Llavors, com jo estava escrivint una rubricata, vam començar, si em permeteu l'expressió, encara que sigui vulgar, vam començar a armar merder. Vam començar el gener del 64, jo recordo, això ho podeu trobar a la hemeroteca, això existeix. Jo parlava de que a Rubí no hi havia vida cultural, que Rubí era un poble culturalment mort. Un article sobre això i prou. Després, explicar que l'Esbar d'en Saire va convidar a una actuació a la biblioteca dels 16 jutges. Van venir la Maria Carme Guirau, l'Enric Barbat, Francesc Pi de la Serra, la Guillermina Mota, el Miquel Portemoix. Vam començar amb això. La biblioteca, un cal petit, no massa gent, però amb aquesta activitat. En abril del 64, el Moviment Infantil Catòlic de Rubí va muntar la Primavera Infantil, a dintre, en parada, per al casal parroquial. I jo vaig lligar amb un article aquest festival, un festival de joventut, amb l'Esbar i els 16 jutges que havien vingut, un altre article. El juny del 64 parlo de la Primavera Infantil i un cicle de cinefòrum religiós. I parlava de que calia continuar amb aquestes activitats, perquè això podia ser un ressorgiment cultural.
Al juny de 64, yo continuo queixant-me de que a Rubí s'hauria de fer activitats culturals y proposava, allà proposava, que el casal parroquial podria tenir una secció que fos un grup cultural dinàmic. Mentrestant, s'havia parlat a mossèn Jaume Torrent, que era el rector de la parròquia, per explicar-li el projecte del grup 64, però que necessitàvem poder-nos col·locar a dintre del casal parroquial per tenir una cobertura, perquè si no, no podríem fer res perquè ens ho avortarien. Mossèn Jaume ho va entendre i va dir que d'acord, que el grup 64 podria formar part del casal parroquial. Llavors, al juny del 64, jo em parlo de que això podria funcionar i que, de fet, funcionaria. Per la festa major de l'any 64, ha rubricat a pàgina sencera vam posar un programa en el que venia a cantar el Raimon, el Remei Margarit, el Josep Maria Espinàs, els Quatre Gats, al casal parroquial, per la festa major. Vam omplir el casal. Ja sé que no és gaire gran, però a l'època va ser un èxit. D'això en vam parlar una altra vegada a Rubricata. El mateix juny del 64, el Jaume Pla va fer un article sobre el Raimon. I després jo li vaig fer una entrevista amb el Raimon. Tot això vam anar posant a Rubricata. Penso que això anava encabritant el senyor Murillo i algun altre, no? El juliol, el Ferrer Domingo parlava del ressorgiment cultural de Rubí, que ja era un fet, gràcies al grup 64 del casal parroquial. Deia, a Catalunya cal que les fonts de la cultura funcionin com abans. Com abans. Que consti que, mentrestant, prèviament, hem dit que la vida cultural de Rubí era morta. I aquí el Ferrer Domingo deia que funcioni com abans. Si volem, si no volem perdre tot el que s'ha guanyat amb l'esforç de tants anys. Jo detallava llavors una actuació dient que vindria, em sembla que era una agrupació dramàtica de Barcelona, si la memòria no em falla, que vindria un grup de teatre a Rubí a presentar una obra que feia 20 anys que representava París cada dia durant 20 anys, que era la cantant calva d'Eugène Ionesco. Aquest grup de teatre el va fer venir el Jaume Pla, ell estava movent-se dintre d'aquest món d'actors, i aquesta obra de teatre la dirigia en Frederic Roda. En Frederic Roda formava part d'una trilogia de Frederic Roda, tots s'han anat dient Frederic Roda. L'avi era un reconegut advocat que defensava totes les causes perdudes d'activistes polítics i culturals. El pare Roda era el crític de la revista Destino, crític de teatre, i el net, el finalment l'últim Frederic Roda, doncs és una persona que es mou en el món del teatre i que ha dirigit durant bastants anys el Festival de Teatre al carrer de Tàrrega. Justament el Frederic Roda, l'últim, el que va estar treballant amb el Teatre al carrer de Tàrrega, va cridar amb el meu fill, va cridar el Jep Quintes perquè fos el seu ajudant en els diversos, durant uns anys en els diversos festivals de teatre al carrer. Vull dir que ha sigut sempre una família molt vinculada al món teatral i cultural. I anomeno això del Frederic Roda avi perquè després ha de sortir per força.
El 18 de octubre, el Joan Arc va parlar de que el grup 64, que presentava aquesta revista de aquesta obra de teatre de UNESCO, doncs, era un aconteixement per Rubí brutal, no? Perquè una obra que es venia representant dia rere dia durant 20 anys a París, doncs, la portàvem a Rubí. Era una altra companyia la que ho feia, un altre director, però l'obra era la mateixa. Això el 18 d'octubre del 1964. Stop. A partir d'aquí, s'ha acabat. Passat el 18 d'octubre del 64, jo estava treballant, un dia estava treballant, jo treballava a Sabadell, en aquella època no hi havia mòbils. I quan vaig arribar a casa, la meva dona em va dir que havia rebut la visita d'un inspector de policia de la Brigada Político-Social que havia demanat per mi, i ell va dir que estava treballant, i llavors es va deixar un paperet que em deia que m'havia de personar a Via Gaietana a Barcelona, a la prefectura de policia, lo más rápido posible. Ah, jo vaig dir, cony, lo más rápido posible, avui no podrà ser, perquè vull dir, jo vull saber què cony passa. Sé que el mateix policia va anar a altres domicilis, però no hi va trobar gent i no va deixar cap nota. Me la va deixar a mi i també va anar a veure a l'Antoni Momany a la biblioteca. Però m'hi va prendre declaració allà mateix. L'Antoni Momany, per defensar-se, m'hi va explicar que ell era molt bona persona, que el grup 64 érem una gent magnífica, tots preocupats per la vida cultural, i que fins i tot ella m'hi venia a dir, mira si sóc jo del règim, no? Fins i tot jo tenia un cosí, que era el Férez Momany, que té una placa a la plaça de l'Ajuntament de Rubí. Va lluitar amb les tropes nacionals, i aquí, sospitosos de res, nosaltres. Jo què vaig fer quan, amb aquesta nota, vaig anar a veure mossèn Jaume Torrent a la rectoria i vaig dir, bueno, passa això. O sigui, un grup que és de la parròquia i resulta que hem d'anar allà perquè posava, la nota posava Motivo Grupo 64. Mossèn Jaume va dir, espera que vaig a trucar a l'alcalde de Rubí per dir, ja, què passa, no? Jo estava allà i sentia la conversa, no? I el Murillo li deia, llàstima, per què no m'ha vingut a veure el Quintes, que jo potser hauria pogut parar-ho, això, perquè, esclar, jo no en sé res, sóc totalment innocent amb això. Haig de dir que d'innocent no en tenia res, perquè només es van repartir tres programes, tres. Un va anar a l'Ajuntament, l'altre el tenia mossèn Jaume, i l'altre el tenia el Ferrer Domingo. Ni mossèn Jaume ni el Ferrer Domingo eren sospitosos, però algú de l'Ajuntament sí que era sospitós. Per què tenien un programa a l'Ajuntament? Perquè s'havia de demanar permís cada vegada que es feia una actuació, un acte, una representació, s'havia de demanar permís a l'Ajuntament, s'havia de portar un programa, el sellaven i amb el sello doncs, deia que ja podies fer la representació. El programa no va tornar mai, ni sellat ni sense sellat, no ho vam veure mai més. Bé, llavors, esclar, mossèn Jaume estava molt, molt indignat i em va dir, no pateixis, si has d'anar a declarar, vindrà mossèn Ezequiel Sandrós, que era el vicari, vindrà amb tu, t'acompanyarà, i home, dirà que això és un grup doncs, cristià, del casal parroquial, de la parròquia, etc. Efectivament, l'endemà vaig anar
acompanyat de Ferrer Domingo, que va voler venir a mi, i mossèn Ezequiel Cendrós, vam anar a Via Laietana. Allà ens hi trobàvem el Jaume Pla, no a dintre de Via Laietana, sinó fora al carrer, amb un bar que hi havia al costat de la comissaria de policia, i vam quedar que mossèn Ezequiel i jo anàvem a la prefectura, el Jaume Pla i Ferrer Domingo es quedaven a fer un cafè o el que sigui allà a aquell bar, el bar que estava ple de policies, i que ens trobaríem allà quan jo sortís de Decora. Vaig anar a Via Laietana, hi havia un senyor vestit de paisà a la porta i li vaig donar la citació. Vaig llegir i li vaig dir a mossèn Ezequiel: "Padre, con usted no queremos saber nada." I mossèn Ezequiel: "No, es que yo acompaño, que no queremos saber nada con usted." Yo, con el clero no... I mossèn Ezequiel se'n va anar al bar a fer companyia als altres dos. I llavors es dirigeix a mi i em diu: "Me pregunto por qué los catalanes siempre rinden homenaje a Rafael de Casanovas y nunca al general Prim." I jo, en aquella època, era jove, ara no ho hauria dit, però hi vaig dir: "Casanovas, Casanovas." Dic: "Yo solamente sé que hay una calle en Barcelona que se llama calle Casanovas. Y además yo trabajo en una empresa cuyo propietario se llama Casanovas. Pero no creo que a este hombre haga ningún homenaje." Y vaig pensar: "Hosti, si es que ho vaig acabar", i vaig pensar, "em sembla que em guanyaré la primera hòstia aquí dintre." I em va dir: "¿Está usted muy de guasa?" Vaig dir: "No, no, no, dic, la verdad es que no sé quién es." I bueno, em va acompanyar amb un altre policia que ve allà, que ell va tornar a llegir el paperet, em va portar amb una habitació, va agafar la màquina d'escriure i va dir: "A ver, pondremos Jorge Quinta Safons", llavors em deia Jorge jo, "cabecilla de grupo sistema un momento, jo... De cabecilla, res, dic jo, si vostè me pone aquí cabecilla, jo no m'hi firmaré nada, jo no soy cabecilla de nada." "Bueno, pondremos un mandamás." "No, que no hi mandamás." El tio deia, feia veure que s'impacientava, no? I deia, "bueno, a ver, vamos a ser serios. Usted me dice el nombre de un 64, y acabaremos antes." Yo digo: "Sí, es que no hay 64 personas." "No, pero aquí dice grupo 64. Digo: "Ah." Digo: "Porque estem en el 1964, vam constituir un grup dintre de la parròquia per poder fer teatre, poesia, cançons, pintura, en fi, un grapat d'activitats d'aquest tipus, però no són 64. Bueno, entonces, ¿cuántos son?" "No sé, hòstia, jo aquesta llista no la portava." I jo dic: "No sé, una muntanya de gent, però és que no sé quan, no sé quants." "Bueno, dígame usted unos cuantos nombres, los que recuerde." I vaig pensar: "Home, digues el nom de les persones menys sospitoses políticament, a fi que vegin que això és una cosa sèria." I aquí em vaig tornar a equivocar. El primer que vaig dir va ser Josep Maria Rosset. Resulta que el Josep Maria Rosset havia sigut fotògraf d'Europa Press i li van fotre la màquina de retratar en una manifestació a Madrid i per tant tenia una certa fitxa, doncs, perquè fotografiava una manifestació i van venir al carret, etc. Però jo no hi sabia aquesta anècdota de Josep Maria i per tant doncs, tampoc vaig dir una persona adequada per demostrar que tots érem innocents. Llavors vaig dir el nom del senyor Fuentes, perquè era cap de personal de l'AEGE, però resulta que el senyor Fuentes va tenir uns problemes quan feia la mini, que tampoc era personal dicta règim, i em vaig tornar a equivocar. Però a partir d'aquí ja vaig fer bondat, ja vaig dir Antonio Momany, cuyo primo era Alférez de complemento y tiene
una placa en la plaza del ayuntamiento, cosa que va coincidir amb el que havia dit l'Antoni abans. Vaig dir el nom de el senyor Vilaró, que era veterinario municipal, sí, que cony, aquí, i vaig dir el nom de la senyoreta Teresa Casals, que era una mestra de molt prestigi de l'escola Ribes, i no me'n recordo què més, algun altre nom, però que no recordo què més vaig dir. Però es va acabar, vaig dir, és que no recordo què més, escolti'm, no me'n recordo. Hi ha altra gent, però no me'n recordo de tots. Resulta que aquells dies la premsa espanyola va publicar que a Suècia hi havia un grup aparentment anarquista ibèric que es deia Grupo Alfa 64. I llavors aquell senyor em va parlar si teníem una connexió directa d'aquell grup. I jo li vaig dir que no sabia ni que hi hagués un grup Alfa 64. I va dir que bueno, que d'acord. Bueno, pues vamos a ver si acabamos. I va tornar el cabecilla que no. Diu, no me hauràs tu romper esto. Dic, si ho rompe o no ho rompe, a mi m'és igual. Amb aquestes em va dir, bueno, saque el carnet d'identitat que vamos a comprovar si usted es una persona que tenia que comparecer. Jo vaig pensar, coi, que no sigui una altra, que ara, no? Jo vaig donar-li el carnet d'identitat, però deixant-me a la vista un carnet que jo tenia, que era com a periodista de rubricata, periòdico de premsa i propaganda de la red de FET i de les Fonts, que es veiés. I quan s'hi va fixar, i em va dir, ¿es usted de Falange? I vaig dir, no, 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 senyor, no. Però escribo en un periòdico que és de la red, ¿sabe? I diu, ah, i si dic, meu Dios, senyor Octavio Carreras. Octavio Carreras era el cap provincial de la red de premsa i propaganda de FET i de les Fonts. Per això no sé si això passa o no passa. No? Bueno, llavors em va preguntar el grup de teatre que havia vingut últimament, i aquí vaig dir, com a prestigi, vaig dir, és que m'ho dirige el senyor Federico Roda. I a Miriam diu, i el hijo de Roda Ventura? I jo no sabia què era Roda Ventura. I dic, no ho sé, se llama Federico Roda. Diu, sí, sí, el hijo de Roda Ventura. Este ja lo conocemos, ja, Roda Ventura. Dic, cony, ja he tornat a cagar aquí. Ja he dit un altre nom que no... I vaig dir, però pense que el senyor Roda és crític de Destino, de la revista Destino. Diu, sí, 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 o sí. Dic, i además, diu, pense que esta agrupació dramàtica està amparada per el senyor Esteban Bassols, que és concejal de l'Ajuntament de Barcelona. Tampoc, es veu que tampoc era una persona normal. Finalment, em va dir que, bueno, va aixecar un acte i va dir que havien fet això, aquesta obra de teatre, tal i qual, no sé què, i que havien demanat permís però que no es havia arribat. Llavors em va renyar perquè em va dir que si el permís no arriba no es pot representar, clar. Bueno, quan vaig haver signat aquest acte, em va portar al despatx del senyor Creix. No sé quin germà era, un dels dos. A més em va dir, vamos a... N'hi havia dos. Jo, Antonio era... Ell em va dir, al senyor... Vamos a ver al jefe, al senyor Creix. Bueno, vaig anar al senyor Creix. A mi em van tractar amb molta educació, eh? Vull dir, i el senyor Creix amb molta amabilitat, eh? El senyor Creix va llegir un acte i em va dir, ¿cuánto cobraron para realizar esta obra de teatro? I jo, mentre ho deia, em sonava ridícul, eh? Perquè dit en català té un altre so, però en castellà hi vaig dir un pan con tomate. I vaig pensar, collons, un pan con tomate, mira que sona malament això. I em va dir, llavors, en català, em va dir, ja és poca cosa un pan con tomate. És tota la frase que va dir en català, després hem continuat parlant en castellà, eh?
acaba de seguida. A conseqüència d'això, bueno, em va dir que me'n podia anar, llavors em vam anar a sopar amb els altres tres que esperaven allà, vam anar a sopar i vam convocar una reunió amb tots els que poguessin venir del grup 64. I es va decidir dissoldre el grup. Més tard, uns dies més tard, mossèn Jaume Torrent va poder aconseguir una entrevista amb el governador civil i aquell li va dir: "No se preocupe, padre, que todo está arreglado, fue un malentendido, olvídese de un asunto." Però jo crec que ja havien fet mal. Després d'això, jo vaig continuar escrivint a Rubricata i el senyor Murillo anava fent queixa sobre queixa amb el senyor Octavio Carreras, que era el jefe de la RET. Jo vaig escriure un article sobre el Pere IV, això va costar que anessin a veure, que m'hi portessin amb Octavi Carreras, on Octavi Carreras ens va renyar. Un altre dia es va parlar de, no me'n recordo què, es van tornar a renyar. Fins que al final el Murillo va fer una denúncia de 11 punts, 11 punts, sobre la redacció de Rubricata. Entre aquests 11 punts n'hi havia un que, o sigui, a part de dir que érem els desafectos al règim i que incorporàvem molt no sé què, n'hi havia un punt que el llenguatge, retrata el llenguatge de l'època i la manera d'escriure o parlar d'aquesta gent. Deia que ens acusaven de ser unos agentes vendidos a la parròquia. Déu-n'hi-do, eh? Agentes vendidos a la parròquia. Bé, al final se li van inflar els nassos amb Octavi Carreras, tenia tanta pressió que ens va cridar i va dir: "S'ha acabat, nois, al carrer." I vam plegar, aquesta història. Després d'això, jo sé que Enric Major va escriure, 14 anys més tard, va escriure a la revista Abullidor, va escriure un article que titulava "Els 64 pòtols de barraca", vull dir, parlant del grup 64, deia, per règim érem uns pòtols de barraca nosaltres. I bé, a part de que la Montse diu que s'ha acabat el temps, jo també penso que teniu dret a descansar una mica de tot aquest rotllo. Estic a la vostra disposició si voleu aclarir qualsevol cosa, però bueno, això és història, s'ha acabat. Bé, moltes gràcies al Jaume i al Jordi. Perdoneu, sempre em toca a mi el desagradable paper de dir que s'ha acabat el temps, però és que un dels nostres objectius des de l'associació és donar-vos també l'oportunitat de preguntar, de comentar, d'aclarir coses. Per tant, si us sembla, obrim un torn de paraules, de preguntes, i bé, aquí el Jaume i el Jordi us respondran doncs, el que puguin, sí? Juan i el Vicenç? Perdoneu, sí que us demano que sigueu breus, això sí que us ho prego, perquè tothom tingui oportunitat. Jo dono les gràcies als ponents perquè han dit coses que no se saben i a tots els micros de l'Ubil vienen aprovechándose de coses que no saben. Però hi ha algo que no se ha dit. Había dos España, la España oficial del régimen y la España real. La España real era que en el año 42 aparecen las primeras octavillas del PSUV y se empieza a trabajar, a luchar contra el régimen y se va avanzando de tal forma que por los años 60 hay más de 50.000 en el Tribunal Nobel Público, diciéndote, Jaume, que antes del Tribunal Nobel Público había un tribunal militar que era el del coronel Mar, que lo mismo te daba un cigarro que te mandaba a fusilar. Entonces, que en España, para enterarnos de la
comisaría, por la comisaría, ahí eso que se ha hablado de los hermanos Grace y todo eso, hemos pasado por las torturas más brutales que se han podido conocer en todo Europa. Y por los cuarteles de la Guardia Civil, por capitanías generales, por los cuartelillos de los ayuntamientos. Y eso es una realidad y son los protagonistas del cambio. Esos son los verdaderos protagonistas del cambio. Nosotros, los que hemos dado todo por la democracia. Yo diría... Gracias a Juan Martínez, que siempre es grato escuchar. Pero yo diría que no había dos Españas, había tres. Había una España que era la del régimen, que era una minoría, pero una minoría dominante, activa. Eran los que militaban a Falange, que no eran la mayoría, ni molt menys. Eren els que militaven també al capdavant de la secció femenina, de la OGE, de la Centre de Joventudes, del sindicat, de la CNS, els que militaven al capdavant, no els que estaven afiliats, perquè afiliats acabaven havent-hi molts, aquests eren l'Espanya del règimen. Hi havia moltíssima gent que treballava cada dia per sobreviure, que tenien amics familiars a la presó o al camp de concentració, però que tenien que treballar cada dia per guanyar-se el jornal i per sobreviure, que no eren afectos al règimen, per tant eren desafectos, però que no exercien d'oposició activa. I hi havia una minoria subversiva, una minoria activa, que gràcies a la qual aquesta espurna, aquesta flama de llibertat va poder seguir brillant tots aquells anys. I quan van haver-hi de mica en mica condicions, van ser els que de mica en mica van poder marcar els referents per on després la democràcia va poder construir-se. Però hi havia aquestes tres Espanyes. La d'una minoria, la del règim, una minoria subversiva, disposada a jugar-s'ho tot, amb el perill de presons, amb el perill de repressió, etcètera, etcètera, i la majoria que desafortunadament lluitava dia a dia per ells, pels seus fills, per la seva família, per sobreviure, perquè aquells anys van ser extremadament difícils i extremadament durs. Vale. Vicenç? Sí. Primer de tot, gràcies als dos ponents per refrescar-vos la memòria que alhora falta en Espanya. Jo volia fer un parell de preguntes al Jordi, que em recordessis el fet concret d'aquell escrit que va sortir del JQ, és a dir, i el Joan Moman, que sí que deu tenir algun quartet també. Vostè no ho recorda, va sortir un picat i deu tenir alguna complicació. I després, una petita precisió. Sembla recordar que els 16 jutges, jo recordo com, però si vols ara, el té boix, entre d'altres, i em sembla recordar que van actuar també iniciativa del Joan Moman, els casinos, que semblava recordar. No recordo. El que sí recordo és que posteriorment amb això hi va haver un acte a la biblioteca i es va fer un homenatge a Picasso. Jo no hi vaig poder anar en aquell acte i em vaig escapar de la tema, que diuen a Castella. Però hi va haver qui va rebre fort. El Jaume Pla va rebre fort, l'Agustí Pujol també, i no recordo altres noms, però van sortir la policia municipal de Rubí, que hi havia un tal Fernández, que era el cap de la policia, el Mario, que era un policia municipal, i no em feu dir més noms perquè no els recordo, que van anar amb cadenes a fotre fora de la biblioteca els que estaven fent aquest homenatge a Picasso i els van atonyinar amb les cadenes, els van empaitar, els van fer córrer pels carrers de Rubí i es van anar picant amb les cadenes que portaven. Vale. Dues paraules més, vostè? Com s'ho va fer?
Bé, va haver divisió d'opinions. La majoria deien, bé, sí, doncs potser ens ha volgut dir alguna cosa. El que jo puc dir és que era divertida. I que en aquesta hora, precisament, el Jaume Pla hi sortia en aquesta representació que feia de bomber. Sortia un bomber i que, a més, haig de dir que la Cantant Calba és una obra de l'absurd i que no hi ha cap Cantant Calba allà, vull dir, no n'hi surt cap, i que un pregunta a quina hora és i l'altre contesta que dimarts a la tarda, vull dir, és una obra d'aquest tipus. Home, no deixa de ser divertida, però sí, alguns van sortir decepcionats dient que es pensava en una altra cosa, altres, per dir-ho d'alguna manera, la gent més snob i progressista van sortir convençuts que allò era una gran obra de teatre, i més que venia precedida d'una fama a París, guanyada a París dia rere dia, i qui és el que es carrega una obra d'aquestes? Recordo que el Joan Arc va escriure a Rubricata que és una obra moderna i que bé, no hem d'estar tancats en el classicisme, sinó que també ens hem d'obrir a noves corrents. Sí, suposo que sí. Però bueno, hi va haver divisió d'opinions a la sortida. Jo el que volia preguntar era la secció femenina, aquells anys ja es va, aquí a Rubí es va consolidar com a partit o com es va consolidar? Quins anys? La secció femenina pròpia. La secció femenina, que era una organització del règim que al capdavant tenia a la Pilar, a la germana. Aquí es va instituir de seguida, com les altres organitzacions, ¿vale? Però no va ser de les més potents, no va ser enlloc. No va ser enlloc perquè la funció de les organitzacions de dones dins del règim era sempre subsidiària. Va tenir sempre un paper de l'auxili social, va treballar amb temes d'auxili social, va treballar amb temes de la secció femenina, amb temes de tot allò que se'n deien del treball social i els serveis socials, etc. Pensin que per treure's, quan més endavant es van necessitar per possibilitats de treure's el carnet de conduir, etc., havies de tenir tots aquests cursos fets, etc., que t'ho exigien quan havies d'anar a fer certes titulacions, t'exigien haver passat pels cursos de la secció femenina, etc. Era un organisme més d'enquadrament, però la veritat és que dins dels organismes no tenia l'atracció que exercia el Frente de Juventudes, que pel seu uniforme, per les seves sortides, tenia un cert atractiu. Penseu que ara potser no està bé dir-ho, però jo en un moment determinat al meu pare li vaig dir jo vull ser de la OGE. Em va fotre una hòstia. Em va fotre una hòstia. L'única hòstia que li recordo al meu pare. I no ho vaig entendre. Jo vivia en aquell moment el 25 de setembre i el 25 hi havia uns nois que eren de la OGE, que estaven just en el bloc de davant i que jo els veia amb aquells uniformes i que tocaven el tambor i les cornetes i sortien. I jo era un xavalet. Clar, després ho vaig entendre i em vaig fer dels escoltes. Però en aquell moment tenia el seu atractiu, tenia el seu encant. Ser de Falange, doncs també per alguns tenia el seu atractiu, perquè si més no tenia aquell ideari i aquell uniforme i aquell que ho feia atractiu. La secció femenina no va gaudir mai d'aquest atractiu, entre altres coses perquè la societat catalana de l'època també atorgava un paper subsidiari a les dones. O sigui, en aquests moments ens escandalitzem de que el salari de les dones fos la meitat, però fins a fa 15 anys encara hi havia convenis col·lectius en aquest país que per la mateixa feina atorgaven un salari a les dones i uns altres als homes, aquí, en el sector de l'aigua, del ram de l'aigua. Per tant, i ens semblava relativament normal a tots plegats, a uns més i a uns altres menys. Però era el que hi havia, per tant, en aquells moments no exercia aquesta atracció. Va existir de seguida, va existir de seguida, perquè entre altres coses, no sé si l'heu vist per aquí, ara, veus? Això és un fullet d'aquí de Rubí, aquest des dels anys 40, de final dels anys 40, diu secció femenina, escola de formació, això és un fulletó d'aquí de Rubí, per tant, és... No estava a la seu, allà a la biblioteca, allà? Sí, sí, allà baix, sí. La biblioteca aquella, sí, sí. Tenim un altre torn de paraula per aquí al centre? Una
patit el règim de canviar-lo. Quan l'any 45 acaba la Segona Guerra Mundial, se reuneixen a Canàries dos polítics com era Reis a algun general del Franco per intentar que plegués i que d'alguna manera el règim rentés la seva cara i puguem nosaltres... No, aquests anys de fam, si això s'hagués portat a bon terme, nosaltres, igual que el reste d'Europa que es va poder aprofitar pel Marshall, nosaltres aquests 10 anys, fins a l'any 55, que els americans comencen amb el Franco, els pactes, tots aquests anys del perquè de misèria i de fam, se podien haver evitat i no va ser ni capaç ni d'això. Franco va dissenyar, Franco s'emmirallava amb alguns paràmetres absolutament erronis. A veure, ell no hi tenia un borrall d'economia. Ell, els que estaven amb ell, torno a dir, hi havia molts militars en els seus gabinets que d'economia hi devien entendre molt poc, però s'emmirallava amb els règims feixistes i nazis i amb alguns paràmetres. L'única possibilitat de trencament de l'aïllacionisme en el que va caure el model autàrquic va ser els convenis amb el Perón primer i amb la Eva de Perón després, que li van facilitar que durant molts anys arribessin carns congelades, però carn, que van ajudar al subministre més o menys regular de carn de moltes famílies. I posteriorment, en aquells ajuts que alguns recordareu de llet, mantega i tal i qual que ens arribava a les escoles, en els anys 50-60. No va ser capaç de tancar l'aïllament més enllà d'això fins al concordat de la Santa Seu l'any 53 i els pactes amb els Estats Units. És a dir, en l'any 46, l'aïllament, des del 44 al 46, l'aïllament del règim és absolut i total. Es trenca relacions amb les Nacions Unides, a les Nacions Unides no l'admeten, però a partir del 47 començaran els contactes amb les Nacions Unides per anar-los remetent. A partir del 47 comencen pactes amb els Estats Units perquè es puguin utilitzar els espais aèris d'IFNI com a escala dels avions. Si recordeu, IFNI era una colònia, molt colònia petita que teníem allà, però que servia d'escala als avions americans. I a partir del 47 comencen a haver pactes que acabaran amb els tractats amb els Estats Units a canvi de les bases de Rota, Torrejón i Saragossa. Fins aleshores el règim, doncs això, és el que és, amb un model absolutament autàrquic que es va substituint. Però estic absolutament d'acord que podia haver fet altres coses. Va haver gent que ho va intentar, dins del propi règim. Pensem que, no solament aquí, aquell famós contubernio de Múnich, que va intentar dins d'una part del règim trobar-se amb alguna part més o menys homologable, segons ells, de l'oposició, per tant, excloint els comunistes i excloint aquells que podien fer por, doncs intentar trobar... Bueno, què va fer Franco? Els va excloure tots. La seva por era... La por del Franco era paranoica. Era algú que, a part de ser un dictador, era paranoic. Ho dic així de clar. A veure, si escolteu el discurs que va fer, l'últim discurs del Franco en la plaça d'Oriente, continua parlant de la confabulació judeo-maçònica. L'any 75, pocs dies abans de morir-se, de la confabulació judeo-maçònica. I dius, aquest home no les toca. Sí. En aquell context de protestes internacionals, en aquell context en què l'Olof Palme, president de Suècia, es passejava amb els cartells per allà, per Estocolm, i hi havia una protesta en contra dels afusellaments i tal, ell munta l'últim gran intent de recolzament allà a la plaça Oriente. Però continua dient el mateix que deien l'any 40. Continua dient el mateix. Intereconomia. Ells els mateixos, se'n suscriure, però el llenguatge groller, el llenguatge, en fi, que vostès vulguin. Perquè jo me'n recordo perquè a mi em posava negre. Va fer sentinera de tot. Algun torn de paraula més? Perdona. Volia preguntar, els anys d'aquests, els anys 40 i 50, a Rubí, de les tres Espanyes que hi havia, dues, clarament, però van haver fets
no subversius, però sí de... Alguns. Alguns. A l'any 46... A l'any 46 es produeixen algunes protestes en algunes fàbriques, en el Pic Aguilera, en alguna altra que ara no sabria dir-te, però els tenim datats, eh? Que el que no sabem, perquè no hem trobat testimoniatges, sabem perquè hi ha algunes referències que en els arxius i tal, no sabem si són per efecte d'una demanda pròpia de millores de condicions laborals, que era possible, o per un efecte de contagi de les vagues que en aquell mateix moment s'estaven succeint a Manresa i en altres localitats, per ressò del fi de la guerra mundial i per tant per les ànsies de llibertat de caiguda de... O sigui, hi havia en algunes poblacions de Catalunya, a Barcelona, però també a Manresa, protestes que estaven lligant les condicions salarials amb les ànsies de llibertat. I aquí a Rubí es van produir algunes protestes laborals, petites, però van produir en el Pic Aguilera i en alguna altra fàbrica, no recordo si va ser Can Saló, però tenim recollit. Ara, el que no sabem si eren exclusivament laborals o tenien també algun lligam amb allò que estava passant. Organitzades, no, diguem-ne. Hi és algun partit... Algun nucli en aquell moment no el tenim. En aquells anys no. Anys després, sí. Albert i Mariona. Sí, ara que ha parlat de la qüestió laboral, jo recordo l'any 46, que llavors ja començàvem a treballar amb 14 anys, l'any 46, doncs ja estàvem regats amb una... pseudo-organització que deia OAC, Organització d'Acció Catòlica. I estaven ficats, o teníem les reunions, jo, el pare, 14 anys, ets un crio, però els grans, doncs, deia que lluitaven per una cosa, no? Dintre la Fundació Busquets Catòlica de Terrassa. Encara que diguin que la Fundació Busquets continua existint, i tot eren monges i capellans allà, i per tant, estaven aixaplegats. I es feien actes culturals, no hi havia mandats de cara a les empreses de crear moviments, però al moment es parlava, principalment a les persones grans tenien aquesta cosa. I llavors també voldria afegir que la qüestió del prestigi del Generalíssimo, recordarem tots que davant del tancament d'Europa cap a ells, cada vegada que venia un reconeixement d'algun país, venien, recordeu les cartes credenciales, que es fotien en una passejada en carrosses per Madrid perquè el món veiés que ell era el que havia salvat la pàtria. No? Sí, sí. I per ell el dia més de més pes que va tenir va ser quan el Eisenhower va venir aquí, que aquell dia va ser absolutament brutal. Perdó, havia dit la Fundació Busquets de Terrassa. Sí, sí, sí. Sí. A veure, sota la protecció de l'Església, en els anys 40 no tant, però a partir dels anys 50 i sobretot 60, van apareixent moltes organitzacions de compromís social, moltes. La JOC, la UAC, AMAC, l'Hermandat Obrera d'Acció Catòlica, la UAC, que seran veritables gressols d'oposició. Allà acabaran florint moltes activitats, moltes iniciatives i molta gent que després, amb la transició a la democràcia i un cop es troben canals normalitzats de participació, s'acaba situant en un o altre espai. L'Església acaba sent el gran lloc d'aixopluc. Recordem que en els anys, ja tardanament, però en els anys 60 i llarg, 70, aquí a Rubí, moltes de les reunions i moltes de les activitats es feien a la rectoria. Això ja serà molt més tardanament. Molt més. En els anys 40 no. En els anys 40 encara hi havia una intensíssima vinculació de l'Església amb el règim acabat d'aparèixer. A partir dels anys 50, després del concordat, comença a haver-hi un cert distanciament, inicialment d'uns quants nuclis de l'Església i després de mica en mica d'una part substancial de l'Església. I el concili... Perdoneu. No el concili, perdó. El Congrés Eucarístic l'any 52 a Barcelona... Sí. L'any 52 jo penso que les haguessin tret, però el Congrés Eucarístic va tenir diverses efectes. La primera i més important pel règim va ser que va ser una rentada de cara del règim. El règim va aconseguir molta legitimitat organitzant el Congrés Eucarístic.
Val? A part, sí, a part d'això, les cases que van muntar van servir doncs, perquè alguna gent visqués en aquestes cases durant un cert temps. Val? Però sobretot també van servir doncs, perquè comencessin a florir altres iniciatives. Sí. Mariona, sisplau. Tornant a les cartilles de racionament, que duressin tants anys, és a dir, una manera d'activar el tema de l'estratègia. És a dir, no es va acabar abans perquè anava bé tenir doncs, no? Aquestes tonotetes de l'estratègia, o no, o era realment perquè estava molt mal organitzat tot. A veure, és un efecte causa, causa-efecte que retroalimenta, Hi havia gent que va guanyar molts diners amb l'estraperlo, molt, o amb el mercat negre, val? Que són dues coses que estan associades però no són ben bé el mateix. Va haver gent que va fer fortunes aquells anys, però la realitat és que el mercat interior no era capaç de generar les xarxes suficients per atendre la demanda. Val? Això feia que fos atractiu amagar-lo i per tant que els preus, penseu que en el mercat negre, jo el tenia per aquí, però en el Vallès Occidental, si no recordo malament, els preus en el mercat negre arribaven a multiplicar per 400 el preu de les normal que establia el règim. Ho tenia per aquí en algun moment. Bueno, és igual, per 400 i pico, per 100. Per tant, clar, havia gent que guardant el pa aquell que teòricament havia de fer i que el guardava, o guardant aquells embotits, o guardant... Per part dels ajuntaments van haver-hi moltes denúncies, Aquí a Rubí. Van haver-hi denúncies per part de l'Ajuntament amb noms i cognoms concrets, que si algú me'ls pregunta el puc dir, Val? De gent que feia saber-lo i per tant, val? I per tant, gent que tenia parada en el mercat, per exemple, Gent que tenia parada en el mercat. I per tant que estava jugant amb el menjar de gent de Rubí. Val? Bueno, era una situació que es retroalimentava. El règim no tenia capacitat per organitzar xarxes adequades de distribució i això feia que hi hagués gent que tenia incentius per doncs, amagar i poder fer aquest mercat negre en benefici propi. Durant molts anys fins que... Molt, perquè va haver... Moltíssima gent. Bueno, va haver gent que es va enriquir molt. Moltíssima gent no, perquè la moltíssima gent va continuar sent pobra, la moltíssima gent, Però va haver gent que es va enriquir molt. Sí. Alguna pregunta, algun comentari? Ui. No, a veure, l'estraperlo és una forma d'anomenar unes operacions que tenen origen en un senyor italià, i per tant tenen origen a Itàlia, amb unes actuacions que era fonamentalment especulatiu. Val? Mentre que el mercat negre bàsicament és amagar els productes del canal normal i treure'l amb ànim de reventa a l'alça, ja està. El mercat negre és treure'l del canal normal. Això es pot produir quan el mercat està regulat. L'estraperlo es pot produir amb productes que estan prohibits o que són especulatius. És una cosa que està molt relacionada perquè en aquell moment els que feien estraperlo feien també moltes vegades mercat negre. Però no era ben bé el mateix, ja els dic. Estic intentant buscar les dades. Si us sembla, mentre el Jaume busca, alguna última pregunta? Sí? Algú més? Si així ja tancaríem el torn o... Sí? Doncs fem l'última pregunta. A veure, totes a les empreses no de Rubí, de tota Catalunya, en una situació de restricció del mercat de matèries primeres,
y de regulación del de servei de materias primeras están intervinguts al mercat. Per tant, hi havia una autoritat que regulava que tenies accés a tant querosè, a tant gasoil, a tantes materias primeras. Tots tenien interès objectiu en amagar les seves existències. En aquells moments, salvant les distàncies, salvant les distàncies, pel que fa a aquest interès d'amagar informació, els hi passava, si fa no fa, el que els plans quinquenals de la Unió Soviètica. Val? Que tenien interès objectiu, aquell empresari diu, escolti, a mi perquè no m'ho exigeixin, jo reservo una part del que tinc per tal de complir el pla, i perquè a més d'aquesta manera puc buscar una altra. Val? I sobretot perquè hi havia mancança d'intercanvis. Per tant, amb aquell producte, a últimes, hi havia, d'una manera bastant normalitzada, intercanvis amb altres empreses a canvi del seu producte. Per tant, les cremalleres d'aquí es canviaven per altres insumos, de manera que les cremalleres poguessin obtenir directament mitjançant el troc, directament les matèries primeres que necessitaven. Si no, l'economia hagués patit un daltabaix molt major. Penseu que això, carbó, gasolina, gasoil, per no passar a parlar de la llum o de l'aigua, cada dos per tres queien. I per tant, les empreses tenien molt d'interès en tenir un estoc mínim. Com ho feien? Simplement no declarant-ho. No es declarava o servia per intercanviar posteriorment. Aquí a Rubí va passar. Però va passar com va passar a tot arreu, Per tant, no és que fossin especialment especuladors els nostres empresaris de Rubí, en absolut. És més, moltes vegades intentàvem vetllar perquè l'activitat continués sent normal, perquè en aquell moment es pagava jornal. I per tant, el dia que plegaven, el dia que no havia activitat, els treballadors no cobraven. Si allò que un dia no podien treballar perquè no havien matèries primeres per treballar, els treballadors a casa, però no cobraven. I aleshores, bueno, una manera de continuar l'activitat era garantitzant que hi havia subministraments. Això va passar a tota Catalunya, a tota Espanya, en aquells moments. Jo crec que seria la conseqüència que el PSOE va perdre el seu valor. A partir d'ahí, tot el que aquest... Mira, és així, en part. Les dades que tinc... mira, una bona part dels recursos s'ha desviat al mercat negre, augmentaven el preu fins a 25 vegades. L'any 1944 el preu del pa al mercat negre de la comarca del Vallès rondava 450% del preu oficial. 450% del preu oficial. El de l'oli 250% i el de l'arròs, productes bàsics, 330%. I estem parlant de que eren productes racionats, tenien un preu establert, però hi havia un gran negoci en el mercat negre i això permetia doncs, 450%, 250%, 330% més. Això l'any 44. I va durar així fins a pràcticament les acaballes de la dècada dels 40. A partir de l'any 51-52 comença a normalitzar-se, al 52 s'acaben les cartilles de racionament. Que no vol dir que s'acabi l'estat d'Ebro, que continua. L'última i tanquem, El primer control el van fer immediatament acabada la guerra, que és fent el procés de depuració dels mestres que he explicat abans, que van ser els mestres de l'ensenyament públic i els no públic. Recordeu que Martí Taulé no era mestre de l'ensenyament públic, era mestre de les Ribes, per tant d'una escola absolutament privada. Val? Però tots van ser depurats, alguns es van poder reincorporar, com la senyora Teresa Casals, val? I altres no, o la senyora Bou, val? I altres no, com el senyor Martí Taulé. Van tancar el protestant, el col·legi evangelista, les escoles evangèliques, van estar obertes durant tota la guerra, exceptuant un parell de dies, i van estar obertes fins al dia 24 de gener de l'any 39, fins al dia abans que entressin els nacionals. El llibre d'assistència dels alumnes té recollida l'assistència dels alumnes el dia 24 de gener de l'any 39. El dia 25 no va haver classe i a partir d'allà mai més van obrir perquè no van deixar que obrissin règim i
els, en aquest cas, el nacionalcatolicisme. Vale? És així. Aquí a Rubí, en aquell moment, hi havia una escola, que era aquesta, l'escola de Pàrvols, que estava, era la que estava a les bases de la Seda, al carrer Gim Bernat, vale? Que la República l'havia fet per Pàrvols. Eren dos aules, no sé si ho recordeu, petites, però que eren l'escola de Pàrvols. Aquests, dintre de tot, era un edifici que estava dissenyat com a escola i, per tant, gaudia d'uns certs nivells de suficiència didàctica, per dir-ho així, eh? Però eren els Pàrvols. Això és de l'any 39, havien, els mestres que hi treballaven ja havien passat el procés depuratiu, eh? I estaven permanentment controlats. El mateix que tots els altres, eh? Mateix que els mestres que estaven, els senyors que estaven treballant en el col·legi del carrer aquest Sant Pere, va? El del col·legi del carrer Sant Pere era un local llogat, sense condicions. Era el que una miqueta abans se'n deia una quadra. Era un, no, no, però quadra perquè havia estat una quadra d'animals. I per tant, era la quadra del senyor, les nenes de l'escola del carrer Sant Pere. Hi havia un col·legi també de nens en el carrer Sant Pere. Va? I des... què? Per allà on estava, una miqueta més enllà d'on estava la cooperativa. Vale? Una miqueta més enllà d'on estava la cooperativa. Hi havia una altra escola. A l'any 43, durant uns anys, va haver l'escola de Cal Vendranes, al costat de Cal Vendranes. Durant uns anys va haver-hi una escola. Però tots aquests locals eren provisionals i acondicionats en precari. Tots, excepte les escoles Ribes. L'escola Ribas era una gran escola, amb un gran edifici, fet es professor, però en aquell moment els paràmetres eren controlats tots pel règim. I les escoles Montserrat que van tornar a obrir com a escoles de la parròquia. Recordeu que les escoles Montserrat tenen a l'origen amb les escoles Sant Jordi que havien construït els maristes a final del segle XIX. Les escoles Montserrat les construeixen els maristes a final del segle XIX. Quan hi ha tot el procés de construcció de les escoles Ribas en els anys 16, 1916, per la competència els maristes acaben marxant, perquè no poden atreure alumnes i acaben marxant. I acabada la guerra, retornen allà, a l'escola aquesta. Val? Ara en mans de la parròquia. No serà fins l'any 1964 que aquí tinguem una escola graduada com cal. Aquesta és l'escola que aleshores va anomenar 25 anys de pas i que ara correspon al Pau Casals. Fins aleshores no hi ha... Hi ha un intent molt seriós, però que acaba amb no res, que és a l'Escola Graduada de la República, que és el que ara són els maristes. Val? Però l'educació en aquell moment estava molt, molt en precari. Fixeu-vos, fins a l'any, si no recordo, ara ho dic de memòria, per tant em puc equivocar d'un any amunt, un any avall. Però fins l'any 1956, pot ser el 55 o el 57, però jo diria que em sona el 56, el règim no va fer un pla d'obres educativa i quan el va fer va recuperar el pla d'obres de la República. O sigui, des de l'any 39 fins al 56 no va haver un pla d'obres, van continuar existint com estaven i ja està. Va? Perquè abjuraven del pla de la República, recordeu, un dels projectes més sòlids de la República havia estat el pla de construcció escolar. Aquest va ser un dels grans pilars de la República. El règim abjurava d'això i durant molts anys, des del 39 fins al 56, no va haver política educativa, va haver l'aplicació de la llei Moyano, que és aprovada de 1858, va? La llei Moyano és la que regulava l'educació aquí pràcticament fins a la llei general d'educació de l'any 1970, no sé si un o dos, ara no me'n recordo, la llei general d'educació del Villar Palasí. Va? Això és el que havia. Aquí estàvem en absoluta precarietat. A partir de l'any 56 comença a haver un projecte d'inversions i d'obres públiques en educació, del qual Rubí se'n beneficia per construir el que aleshores va denominar Col·legi Públic Pau Casals. 25 anys de pas, perdó. 25 anys de pas. Que està en condicions precàries. Aprofito per dir que el 25 anys de pas Pau Casals ara fa dos anys que s'hauria d'haver enderrocat. S'hauria d'haver enderrocat per construir un edifici nou, perquè està molt en precari. I no s'ha fet. I no sé quan es farà. No sé quan es farà d'una retallades. Si us sembla... Un moment, sisplau, moment, només un petit instant. Algú ha preguntat quin control feia el règim en les escoles, als anys 40, una cosa així, no? Bé, cada dematí tenia que pujar bandera i cantar el carol som
amb la mà estesa, amb el braç en l'aire, eh? I quan plegàvem es baixava la bandera. A part d'això, venia persones de Falange amb la camisa blava i venien i preguntaven, feien preguntes a la Canelleta a veure si estaven ben ensenyats políticament o no. Jo recordo una persona d'aquí a Rubí que va venir ben vestida, era una senyora, va venir vestida amb la seva camisa blava i va dir aquí puc preguntar, i la senyora Pepita Vilarrubí, que jo era el més petit de la colla i l'escola era tota de nenes, jo era l'únic nen, i va dir, cony, aquest. I em va dir que li digués el nombre del jefe de l'estado. I jo que cony sabia qui era el jefe de l'estado? Parlo dels anys 40, jo devia tenir 6 anys. O... I jo vaig pensar, veuràs, deixa'm quedar bé. I vaig dir, la Falange Espanyola, com que ell anava vestida d'aquella manera, vaig pensar. I em va dir, no, el generalíssimo Francisco Franco Bahamondi. Després em vaig guanyar una bronca quan se'n va anar per part de la senyora Pita Vilarrubí, perquè ella assegurava que ja ho havia explicat i que jo no estava atent. Només recordar-vos que la propera xerrada és el 16 de març, centrada en els anys 50 i 60, feixisme i desarrollismo, que us esperem a tots per compartir una altra tarda com aquesta i gràcies de nou Jaume, Jordi i a tots vosaltres sobretot.